Diguem, amb aquesta hem fet 60 quilos d'arròs per 500 persones, hem fet aquesta. Ja tenim l'altra preparada, que farem l'altra, pues, l'altra hi haurà 100, 120 quilos d'arròs, que és per 1.000. Si hi ha la gent suficient per poder-la fer, pues la farem, i si no, pues la farem per la gent que hi hagi. I... pues pop, hi havia 140 quilos de pop, de llampuga també pa mera maco 140 quilos, hi havia 130 manat de grells, hi havia 80 quilos de prova vermell, i bé, hi havia 30 manat de jove verd i jais, ja hi ha corresponents. I ara de caure, sí, ara de caure hi havia molta de gent aquí que mirava. No, gens en absolut, aquí no hi ha ni oratge, quasi, quasi. Sí, aquests dies passats han passat un poc de pena, per molt de més que passar aigua per vent, però ha anat una monada. Ara com ara? Estem aquestes... Bueno, en guanyen més prest que l'any passat. L'any passat van fer les pelles un poc més tard. Ja veig que la gent no s'atura d'entrar, crec que anirà bé, però ara haurem d'esperar una miqueta, per a l'altre, veurem, perquè la gent ve més tard, el dissabte, i sobretot la gent espanyola i això, que n'hi ha molts aquest cap de setmana aquí en el poble, van a sopar més tard, a les 8, és un poc prest. Espera, ara estàs en mig d'esquedona. El record. Acabem de començar, però és boníssim, molta llampuga, pop, n'hi ha poquet, però el costat és boníssim. Amb el que va, t'ho diré més coses. Trobes que la mesura ha estat... Ui, em toques enorme, jo no m'acabaré en això. No, ha començat a l'8 a servir, ja està molt àgil. Ara s'ha acabat la primera, que era de 500. Probablement n'han servides unes 3, entre 350 i 400. I bueno, ara esperarem un poquet a esperar que compresqui un poc més seient i a fer la segona. I en funció de la gent que hi hagi, pues, sabrem el número per quants hem de preparar. Bueno, els entesos que els veis darrere jo, tots ells, diuen que no. Demà farà bon temps i el vent fort era avui de matí. Avui hora baixa ja ha mancat i esperen que demà pues, faci un dia guapo per tots. Quan? 1.100. Esperava 1.600, però va ser 1.100. Llàstima, perquè era molt bona, molt bona. La primera millor que la segona, no? Sí, la primera millor que la segona. La tercera millor que la primera. No, la camarada dins la cadira. Ha quedat embullit per la cadira. Va, si tingués un llit millor, la cadira. De molt, però. Quina de les tres ha sortit més bona? La darrera. Quina de les tres? Sí, perquè aquesta. La darrera, perquè sí, no ha podat tomar per res.